Hola, soy Ignasi García y me agradaría hablar-vos del diari de Anna Frank. Anna Frank va començar a escriure el seu diari amb 13 anys, el juny de 1942, i el va escriure fins a l'agost de 1944. Va estar 2 anys tancada en unes golfes amb la seva família perquè era jueva. En aquella època, doncs, els alemanys sota el règim nazi havien envaït Holanda, que és on ella vivia, i perseguien els jueus, els agafaven i els portaven a camps d'extermini. Aquesta és la raó per la qual es van amagar. Per tant, Anna Frank va estar confinada durant 2 anys i durant aquest temps va escriure el seu diari, que va començar a escriure amb 13 anys i el va acabar amb 15. Quan va començar a escriure el seu diari amb 13 anys, ella pensava, i així ho va transmetre en el seu diari, que a ningú li podia interessar el que podia escriure una noia de 13 anys. Bé, actualment el diari d'Anna Frank porta venuts uns 30 milions d'exemplars, se n'han fet pel·lícules i la seva casa a Amsterdam és el lloc més visitat d'Amsterdam, perquè us en feu una idea. Així que us convido a fer dues coses, o una de les dues. Una és llegir el diari d'Anna Frank, si no el teniu, el podeu encarregar a una llibreria, també ho podeu trobar per PDF a internet, o bé, també el que podeu fer, que també us recomano, és que escriviu vosaltres un diari del vostre confinament, que ni molt menys serà tan llarg com el d'Anna Frank. El vostre serà d'uns mesets, d'uns petits, uns quants mesos. Doncs que escriviu com us sentiu, com us relacioneu amb la vostra família, els vostres pensaments sobre la vostra vida, sobre el que està passant, etc. I qui sap què pot passar. De moment segur que us ajudarà molt a tirar endavant amb aquest confinament.